La primera notícia que tenim certa de l'església de Moià és l'acte de consagració que es fa a l'agost de l'any 939. El que passa és que de la lectura d'aquest document dona a entendre que no es tracta d'una església que ja no existís, no vol dir que no fos de nova construcció, però que ja existia, perquè fa referència a donacions que ja havia fet en aquesta església el comte Guifré, que és anterior a aquesta data. Per la consagració d'aquesta església ja havia de ser un edifici considerable. L'acte de consagració parla de que és una basílica hem d'entendre que com a mínim té 3 naus i segurament transsepte també, i el fet de que per assistir a l'acte de consagració venen el comte de Barcelona, el comte d'Osona, el bisbe de Vic i el bisbe de Barcelona, l'any 939, que es desplacessin aquestes 4 personalitats per assistir a la consagració d'una església, ja denota que tenia una certa importància. De com era l'església físicament no en sabem massa cosa, perquè la documentació que fins ara hem anat localitzant és molt vaga. No existeix cap descripció de com era. Però el fet aquest de que se la citi com a basílica i la presència ja de bon principi de com a mínim 4 altars ens podria donar a entendre que era formada per 3 naus. L'altar principal hi tindríem la Mare de Déu, Santa Maria, que és la patrona a qui estava dedicada a l'església, i després es parla ja en documents bastant propers a aquesta consagració, es parla dels altars de Sant Joan, de Sant Martí, de Sant Miquel, i posteriorment es parla d'un altar dedicat a Santa Margarida. Clar, això vol dir que com a mínim tenia 5 altars, i per això vol dir que ja era un edifici de dimensions una mica considerables, i el fet també que en aquest acte de consagració ja se li donen diferents esglesioles que ja hi havia per aquí a la zona, se li donen com a sufragànies. Estem parlant de Sant Andreu de Castellcí, l'església de Marfà, Santa Coloma de Sasserra, Sant Pere de Ferrarons i Sant Feliu de Rodós. Vol dir que el Moià i el Moianès d'aquella època ja tenia una certa població consolidada i, per tant, que ja tenia una certa importància. Esdeveniments que han marcat l'església, clar, en podem citar diversos. Un que és important i que ja en condicionarà una mica l'existència són els grans terratrèmols que hi van haver a Catalunya entre 1438 i 1439, que la van afectar molt. Tenim localitzat un document en què parla que l'església ha sofert danys considerables, el terratrèmol ha ensorrat gairebé mig campanar i que per tant s'han de fer una sèrie d'obres de reconstrucció molt importants. El problema és que l'escassetat de diners que hi havia en aquella època en el municipi de Moià, que estava encara fortament endeutat degut a tots els préstecs que havia hagut de fer per comprar els drets feudals en la família Planella, van fer que aquesta reconstrucció fos molt lenta. En els anys i en els segles posteriors, fins que es va iniciar la construcció de l'edifici actual, sempre en la documentació van apareixent diverses reformes, diverses reparacions, s'hi fan tota una sèrie de modificacions per encabir-hi noves capelles, i això condiciona una mica l'estructura de l'edifici, que fa que arribi al segle XVII, a mitjans del segle XVII, ja en un estat bastant lamentable. De fet, hi ha una nota amb una visita pastoral en què el bisbe, quan ve a fer la visita d'inspecció a l'església, recrimina tant en el clergat com en la gent de Moià
que com és que, sent una vila en aquells moments rica, pròspera i amb molta gent, tinguin una església tan atropellada i tan espatllada i petita. En la nota diu que, esclar, que donada que Moià té molta població, l'església no té capacitat suficient i els encoratja que emprenguin o els ve a dir que començaria de ser hora de construir una església nova, com efectivament a partir de 1675-76 s'emprèn la construcció de l'edifici actual. Clar, el culte que ha tingut l'església, per la documentació, tant el que es conserva del fons de la parròquia com la documentació notarial que tenim, ens donen una sensació de que en alguns moments el culte havia sigut molt esplendorós. De fet, hi ha una important comunitat de preveres i beneficiats que oficien a Moià. Hi ha en el seu moment àlgid, en el segle XVIII, arriben a haver-hi 15 altars, hi ha una sèrie de capelles encomanades en els diferents gremis que tenen el seu culte propi i, esclar, depenent dels segles, la religiositat de la gent és més accentuada que en altres períodes. Hem de dir que el culte que s'ha anat tenint aquí ha anat sempre molt d'acord amb els temps, amb el que en cada moment s'ha anat portant. Bé, l'edifici actual és un edifici de construcció barroca, comença a construir-se entre 1675 i 1676 i no quedarà conclòs fins al 1740, que és el moment en què s'acaba el cambril. És un estil barroc relativament sobri, però la seva estructura és plenament ja barroca. Continua sent una església de 3 naus, amb estructura de creu llatina perllongada als laterals pel que és la capella del Roser, actualment el baptisteri, i la capella del Santíssim, ara surt, que fan que tingui una forma molt regular. Una de les coses que el caracteritzen és l'ampli cambril dedicat a la Mare de Déu, que dona a la nau principal, però que està separat de lo que era l'antic retaule barroc major, que era el que centrava tota l'església. El cambril és una construcció de considerables dimensions, amb una sala baixa i una avantsala, que és on hi ha la Mare de Déu, i una sala interior on també hi havia diferents altars. La patrona tradicional de Moià, ja des dels seus inicis, és la Mare de Déu d'Agost, la Mare de Déu Assumpta. El que passa que ja des del segle XVI tenim documentada o tenim la presència de la Mare de Déu de la Misericòrdia. La Mare de Déu de la Misericòrdia no és la patrona de Moià, sinó que és la patrona de la comunitat de preveres que hi havia a Moià. I en un moment donat, la Mare de Déu Assumpta desapareix i es posa la Misericòrdia. Aquí hi ha una certa, diríem, història per explicar, i seria que el 1816 es va voler emprendre una reforma perquè la Mare de Déu, la Misericòrdia que hi havia en aquell moment, havia arribat molt afectada per la guerra dels francesos. Era una imatge que segurament ja era d'una considerable antiguitat, i es va decidir canviar-la. Va sorgir la polèmica de veure si es havia de mantenir o fer una imatge nova de la Mare de Déu de la Misericòrdia o si es havia de renovar i tornar a posar la que era la patrona oficial de l'Església, o sigui, la Mare de Déu Assumpta. Com aquestes coses passen als pobles, el poble es va dividir, una part eren partidaris d'una Mare de Déu, l'altra part era d'una altra, les coses es varen enverinar una mica, fins que en un moment donat
la Mare de Déu de la Misericòrdia va desaparèixer. Això va donar peu doncs, a una investigació doncs, de per què havia desaparegut aquella Mare de Déu i havia estat substituïda per una Mare de Déu Assumpta nova, i es va arribar a la conclusió, i després els documents posteriors que s'han anat trobant no fa pas massa temps, fins i tot sabem realment què va passar. O sigui, van agafar els partidaris de la Mare de Déu de la Misericòrdia, van agafar la imatge i la van cremar. O sigui, sabem fins i tot el nom de la persona que ho va fer. El cas és que el dia de la Festa Major, quan es havia d'estrenar la nova imatge, quan la varen destapar, això va crear un gran rebombori a l'església. Sembla ser que la gent, els partidaris d'una banda i de l'altra, varen arribar fins i tot a les mans, i això va desembocar en un procés judicial dels uns contra els altres. Finalment, després d'una investigació feta encarregada pel bisbe, es va arribar a la conclusió que la Mare de Déu antiga havia estat destruïda i que, per posar pau, el bisbe manava que es fes una Mare de Déu nova, es retirés la Mare de Déu Assumpta que es havia posat allà sense el consentiment o amb desacord de tothom, i es tornés a posar la imatge antiga. Donat que la imatge antiga havia desaparegut, es va demanar que es fes una imatge nova, que és la que actualment hi ha en el baptisteri. Aquesta Mare de Déu no era tal com la veiem ara. Aquesta Mare de Déu, durant la Guerra Civil, es va poder salvar, es va retirar, es va portar a lo que és actualment el museu, i la persona que s'ocupava del museu la va voler arreglar. O sigui, la va voler convertir novament en una Mare de Déu romànica. I li va canviar la postura, li van serrar els braços i els hi van posar d'una altra manera, de manera que la Mare de Déu de Misericòrdia antiga, aquesta que es va construir per ordre del bisbe, era una Mare de Déu que estava dreta i que era possible, tal com es feien a les Mare de Déus d'aquella època, era possible vestir-la, posar-li diferents vestits. Aquesta, un cop assentada, doncs la cosa va ser molt més difícil de fer. Fins que l'any 1961 es va tornar a canviar i es va substituir per la Mare de Déu de la Misericòrdia, per la Mare de Déu Assumpta, que actualment hi ha a l'altar major. Personatges importants associats a l'Església? Home, podríem trobar diferents personatges que al llarg del temps han passat per aquí. De fet, en la capella del Santíssim hi ha un sarcòfag que es diu que hi havia les restes de Pere de Planella, que havia sigut a finals del segle XIV, primer bisbe d'Elna i després bisbe de Barcelona, relacionat o membre de la família Planella, que era la família nobiliària que havia tingut la propietat del Castellnou de Moià. Dintre dels personatges, diríem que potser podríem destacar alguns que havien sigut rectors de Moià, doncs hi ha mossèn Joan Castanyer, que a mitjans del segle XIX va passar a ser bisbe de Vic. Tindríem també alguns artistes d'un cert renom que en època del barroc havien construït retaules per aquí a Moià, concretament el retaule del Roser, que era obra del Sunyer de Manresa, que són un dels exponents de l'escultura barroca més important de la Catalunya del XVII, l'altar major, que era obra dels Morató de Vic, que també ja és una mica més tardà, ja és del segle XVIII, però també són escultors d'una gran reputació. També tindríem el beat Francesc Coll, fundador de les Germanes Dominiques de l'Anunciata, que va ser una sèrie d'anys vicari d'aquí Moià, amb unes circumstàncies molt dures, ja que va arribar per vicari l'any 1839, just quan s'acabava la Guerra Carlina,
doncs, que va suposar la destrucció de pràcticament un 80% de les cases del poble. L'església de Moià va patir una destrucció molt important durant la Guerra Civil. Hem de pensar que totes aquestes capelles que ara doncs, aquí veiem relativament buides i doncs, l'altar major, doncs, que té una estructura molt senzilla, doncs eren tot altars barrocs. Vull dir que hi havia aquí una gran riquesa artística que va ser tota destruïda. També la deixadesa, la falta de manteniment i fruit d'aquesta destrucció van provocar doncs, l'ensorrament del cor i van provocar molts desperfectes a l'edifici. De fet, per això el que és la nau presenta doncs, bueno, aquest aspecte doncs, a vegades que és com una mica gris. Fa una colla d'anys, ara no et sabria dir exactament quan va ser, però no fa masses anys, es va emprendre un començament, diríem, d'intent de restauració de l'església. Es va començar doncs, per la pintura del presbiteri, es va tornar doncs, a repintar i doncs, bueno, en algun moment doncs, els pintors doncs, van decidir pintar els angelets d'aquesta manera. Segurament, originàriament no eren així, però va ser una cosa doncs, que diríem fruit de la passió dels artistes que van pintar.